Soundpainting és un llenguatge de gestos multidisciplinar que s'utilitza per a crear composicions en temps real, és a dir, per a fer música espontàniament en el moment en la que s'interpreta. Este gest vol dir objecte. Aleshores, un soundpainter, s'anomena així, és el que, mitjançant un vocabulari de gestos, demana al grup de músics, al grup d'intèrprets, al grup d'artistes, diguem-ho així, material sonor, visual o de moviment per a fer la composició en temps real. Este llenguatge va estar creat per el nord-americà Walter Thompson en els anys 70 i després desenvolupat al llarg dels 80-90 tant pel Walter Thompson com per altra gent a nivell mundial i a poc anant introduint-se dins del món del context educatiu. A partir d'allò que proposes, ells poden fer la seva interpretació, no? Poden fer la seva aportació. Aleshores, després l'obra està oberta, no? Que se crea en aquest moment i això li dona molt de rotllo, no? I dona risc, també. Correcte. El risc. I adoptar també una postura de compromís, de dir, hosti, que això depèn de nosaltres. Jo el que el dic és que improvises amb este contingut, que es noti que hi ha riure. I clar, aquest tipus de propostes serveixen per a obrir-te, per a fer-te un peliu més ric en tot allò que pots arribar a fer. En aquest cas, el que pots arribar a expressar. I també passa que com té aquesta certa llibertat i tu expresses i veus que està integrat en allò que fa i veus que la resta de companys també van fent-ho, te vas retroalimentant i cada vegada te sents com un peliu més, com amb més aire per dins, no? Que dius, doncs sí, això va, no? I després vas sentint-ho i vas veient que una cosa que descontextualitzar, un so que descontextualitzat no té cap sentit, globalment, enmig de tot el que estan fent tots, allò dius, doncs sí que és... Ostres, això està bé, això que estem fent. Jo el que vaig pensar és que era un poc estrany, que no havia sentit mai aquest tipus de música, de ninguna manera n'havia sentit. I ens sentíem com superridículs fent cada gest. Es algo a lo que no estábamos acostumbrados, entonces teníamos como la música tiene que ser esto. Y claro, nos abrieron un mundo nuevo. Ara és un poc més que ja comences a comprendre-la, comences a entendre per on va i que pot ser bastant divertida si comences a entendre-la i intentes acoplar-te a ella. I així jo crec que hem après tots moltes coses de les diferents músiques que hi ha i que no sabíem d'elles. El projecte d'innovació educativa pels camins de Diània, el tren dels anglesos, l'hem fet des de l'IES Parearques i volem acostar-nos al nostre territori, perquè al final el tren que uneix des del Grau de Gandia fins al Coll, en tots els pobles que passa, ens està parlant de nosaltres mateixos, dels nostres pobles, de la nostra gent, ens està parlant de les nostres muntanyes, ens està parlant dels nostres oficis, ens està parlant de... Aleshores, nosaltres, al projecte d'innovació educativa, volem acostar-nos a tot això.
I aquesta proposta d'intervenció sonora que fem amb la col·laboració del Sound Painting, un poc ens volem acostar a això, als espais sonors que poden haver-se escoltat i que encara s'escolten en el territori d'aquest antic traçat del tren. La peça està composta de 4 intervencions que es desenvoluparan en diferents punts de la via dels anglesos. Començarem en Alcoi, que és el punt d'inici, i és on està encara la locomotora antiga que s'utilitzava en aquest trajecte. Aleshores, Alcoi simbolitza el punt de partida. Després passem per Turballos. Turballos significa el poble xicotet, no és una estació en si mateix, és un apeadero, però simbolitza un poc ixe obrir al món que va significar esta via, no? Acció! Després passarem per l'Orxa, on ja veureu que hi ha una estació ben gran, ben important, una estació en la qual vivia el revisor, el que donava pas als trens. I acabarem en Cocentaina. El Cocentaina és el túnel, i el túnel per a nosaltres simbolitza el camí, no? El mirar endavant i no tornar cap arrere. Aleshores, la peça el que vol és simbolitzar aquest trajecte que feia el tren dels anglesos, però clar, no en totes les estacions. Els dos projectes es retroalimenten molt bé, vull dir, se complementen molt bé i un li aporta a l'altre coses molt interessants, no? La fusió al final dels dos, tant la part didàctica, la part creativa, la part de territori, totes les parts es veuen reforçades, no? Al final també, mira, per una cosa, per la música. Cada una de les estacions que vam estar pensant en elles tenen una característica que hem aprofitat sonorament. Per exemple, la fàbrica de paper, no? Que era important en aquest trajecte, les fàbriques de paper. Hem utilitzat també elements metàl·lics en referència a les vies, a les campanes... A la mateixa locomotora. I aquest entorn sonor de lo que és de lo que trata, no? De recuperar-lo també, no? Sí. Jo venia totalment en la ment oberta, no? De fer un projecte de sound painting, però intervindre allí en el centre, treballant en els alumnes i tal. Clar, quan tu em vas contar lo del tren dels anglesos, jo vaig dir, ostres, això és brutal, no? Vaig dir... A més, és que sound painting és un llenguatge que té eixa idiosincràsia, no? Al ser multidisciplinar, és capaç d'aglutinar, d'unir mogolló de disciplines en un mateix acte. La nostra participació al projecte amb la matèria de volum, aquí a l'IES Parearques, el que hem estat treballant és la idea de les fites, a més amb una referència a un artista que treballa l'acumulació de pedres amb colors, amb una escala monumental, i nosaltres hem seguit aquest patró. I la idea de la fita com a assenyalament de camins. Aquesta experiència m'ha fet més confiar en mi mateixa i que tot el que faig no té per què estar mal. Pot ser que ja no que estiga mal en el simple fet de que no es pugui gastar, sinó que podem adaptar-ho i podem gastar-ho d'altra forma. En el sound painting, si t'enganyes, no van a dir-te res.
I això a mi m'ha encantat. No van ni a abonegar-te ni a dir-te que està mal, sinó que van a dir-te no. Jo pretenia dir això, però si tu has volgut fer això perquè és el que senties, estupendo. I a mi això m'ha agradat molt. En este treball hem fet que si algú s'enganya, queda bé, no tot és seguir unes pautes que ens han marcat des de ben xicotets, tens que fer això, tens que fer això, tens que fer això. Y Josep nos ha enseñado a que no tenemos que tener vergüenza, que si nos equivocamos, de los errores podemos aprender. M'ensenya també a que n'hi ha que disfrutar i viure totes les músiques per igual, que per escoltar alguna música que no és l'habitual no eres una persona rara. Pues pense que és una bona experiència per a poder millorar això, tant el companyerisme com aprendre coses noves sobre música o sobre cualquier altre tipus d'art. Porque creo que nos ayuda mucho a crecer también como personas, como compañeros, nos enseña muchas cosas nuevas. Que hem gastat instruments que normalment en una orquestra o en algun lloc important no es gastarien, s'utilitzarien altres. I a mi m'ha llamat molt l'atenció un tub que s'anomena el tub de macarró, perquè jo no el coneixia, no tenia ninguna informació sobre ell, i quan em van donar l'opció d'agafar-lo i poder experimentar, la veritat és que va estar molt divertit, s'ho vam passar molt bé, sonava superguai. L'instrument que a mi més interessant m'ha resultat és la campana tibetana, que sí que l'havia vist, per exemple, en algunes coses de ioga i això, i m'encanta el sonido que fa, perquè a mi personalment em relaja un muntó. I també es pot utilitzar de diferents maneres, que no són les tradicionals, però que també estan molt xules. Que també hem gastat, a lo millor, materials que normalment utilitzes dia a dia, que tenen sonoritat com la majoria de coses, tu pots anar investigant i clavar-los en l'obra perquè en realitat no importa el tipus d'instrument, sinó importa la sonoritat que tinga i com s'acople a tot el que vols intentar fer. El company, la veïna. Thank you.